No dubtis que no et falta pas la sort. Tot i així em dius que vius dies morts. Te pren un nou sentit dins el relat, ple de mentides que m'has deixat dins el meu mar gelat. No t'enganyis que per tu ha estat un joc. No menteixis que has atemptat contra el meu esforç. D'oblidar que de mi n'has fet un No volem més representants polítics empresonats o exiliats. No volem més redaccions escorcollades. No volem més periodistes perseguits. No volem més editors processats sense cap motiu. Estem convençuts que els mitjans catalans són una peça clau per lluitar contra les notícies falses, la manipulació informativa i les intoxicacions. la bogeria d'un dubte que tu intuïes. Saps que ho has ignorat, que de tant amic fidel hem perdut les ganes de ser espies. No dubtis que no et falta pas la sort. Tot i així em dius que vius dies morts. Te pren un nou sentit dins el relat, ple de mentides que m'has deixat dins el meu mar gelat. No t'enganyis que per tu ha estat un joc. No menteixis que has atemptat contra el meu esforç. D'oblidar que de mi n'has fet un foc, apagat ara a contracor. Sols queda el fum encès, envoltat de cendres malmès. Envoltat de cendres malmès. I sé que no puc demanar res, que la bogeria d'un dubte que tu intuïes. Saps que ho has ignorat, que de tant amic fidel hem perdut les ganes de ser espies. No dubtis que no et falta pas la sort. Tot i així em dius que vius dies morts. Te pren un nou sentit dins el relat, ple de mentides que m'has deixat dins el meu mar gelat. No t'enganyis que per tu ha estat... Quan es produeix una situació de repressió de drets i llibertats, moltes vegades també al costat de determinats lideratges polítics o activistes socials i culturals, també qui acaba sent víctima d'aquesta repressió és qui escriu, és qui canta, és qui parla. Crec que avui podem constatar que la cultura catalana, que la societat catalana compta amb unes publicacions periòdiques que ens situen a primer nivell.